d'acord? En primer lloc, bona tarda a totes. Us voldria donar les gràcies a les organitzadores per haver-me convidat a moderar aquest fòrum titulat "De la recerca al mercat", i també agrair-vos a vosaltres com a investigadores el fet que us hagueu apuntat i que estigueu interessades en aquest tema. Si em permeteu, us faré una breu introducció del fòrum, els temes que tractarem, i a continuació presentaré les ponents que estaran junt amb mi aquí al fòrum, ja que des de l'inici ja vull agrair-les el fet que estiguin predisposades a explicar la seva experiència. Bé, doncs, començo presentant-me. Jo soc la Ainhoa Gaude, soc la responsable de projectes del Pla de Doctorats Industrials de la Generalitat de Catalunya i anteriorment havia exercit com a científica tant a la universitat com a l'empresa. I bé, és precisament a través d'aquests doctorats industrials que vertebrarem la sessió, ja que han demostrat ser una molt bona eina per consolidar les relacions de transferència de coneixement entre aquest món acadèmic i el teixit empresarial a través d'aquesta recerca col·laborativa i aplicada. També aprofitem aquesta sessió per dir que a poc, des del Pla, estem aconseguint noves fites de participació femenina al programa i que a poc ens acostem a aconseguir un 25% de dones exercint de tutores i de directores de tesi i gairebé un 40% de doctorandes. És una fita que anem assolint a poc, però que la nostra intenció és visibilitzar-ho i, si podem, incrementar-ho, ja sigui participant en accions com aquesta, com anant a universitats i centres i fomentant aquest increment. Feta aquesta petita presentació, començaré a presentar les meves ponents. Seguint una miqueta l'ordre del títol del fòrum, l'he agafat una mica com a inspiració per seguir l'ordre de presentació. Diem que és de la recerca al mercat. En primer lloc, m'agradaria presentar-vos a la professora Luisa Fernanda Cabeza, que és catedràtica laboral de la Universitat de Lleida i també cap del grup de recerca Greia. També ha estat 2 anys reconeguda amb l'ICREA Acadèmia, el 2012-2018. I bé, la Lluïsa actualment està dirigint una tesi de doctorat industrial junt amb l'empresa Urban Refuse Development, que està relacionada amb un sistema de recollida pneumàtica de residus sòlids urbans. Bona tarda, Lluïsa. A continuació parlarà la Neus Prieto Díez, que és graduada en nutrició humana i també té un màster en investigació, i ella actualment també està realitzant un doctorat industrial amb l'empresa malteria La Moràvia, que és del grup cerveser DAM, i també que fan aquest doctorat industrial en col·laboració amb la Universitat de Lleida, en concret amb el grup d'investigació d'antioxidants. La Neus. Finalment, donarem pas a la Dènia Martínez, que és enginyera en telecomunicacions per la Universitat Politècnica de Catalunya i també és presidenta i directora de divisió de fragàncies del grup Carinsa, que, com ella ens explicarà, és una empresa molt compromesa amb la I+D. De fet, ja el 2014 va participar al programa amb 2 doctorats industrials i ara la darrera convocatòria de 2020 també n'ha demanat 2 més. Així doncs, fetes una mica les presentacions, us llançaré una pregunta perquè vosaltres em pugueu respondre des de la vostra experiència. Començant amb la Lluïsa, m'agradaria saber què és el que us ha portat al vostre grup de recerca, i a tu, i a la teva institució en general, aquesta recerca col·laborativa feta a través del doctorat industrial i altres projectes que estigueu portant a terme. Hola, bona tarda a tothom. Primer de tot, evidentment, agrair la possibilitat de participar en aquest fòrum i també de felicitar-vos perquè sempre diem que hem de donar visibilitat a les dones científiques que estem en el món i que a vegades no tenim l'oportunitat de mostrar que tot això és possible. Nosaltres, com a grup de recerca, que vam començar l'any 1999 a la Universitat de Lleida, sempre hem cregut en la recerca col·laborativa. Jo crec que el doctorat industrial és una mica la guinda del pastís perquè, com he dit, sempre hem treballat amb l'empresa en molts diferents formes, des d'una col·laboració més informal
fins a participació en projectes europeus, projectes d'acció amb Tecnio, de Gaur o de finançament nacional o europeu. I de fet, també, com que jo soc enginyer industrial i estic en una escola d'enginyeria industrial, per nosaltres no té sentit gaire la recerca sense tenir aquesta col·laboració amb la indústria. No només perquè, evidentment, la recerca bàsica és molt important, però hem de fer recerca que a curt o llarg termini doni sentit a la nostra societat i a la nostra indústria. I torno a dir el mateix, a curt o a llarg termini. M'és igual si és d'aquí 2 anys o si és d'aquí 20, però sí que hem de donar resposta al que està passant. Però també al revés, sense la investigació bàsica no podem donar resposta a això. I per tant, per nosaltres la recerca col·laborativa és el que dona sentit a tota la feina que fem i és superimportant. Agrair un altre cop iniciatives com el doctorat industrial i com tantes altres que ens donen l'oportunitat de relacionar-nos amb l'empresa i donar una mica més, donar només un granet de sorra al desenvolupament de la nostra societat. No et sentim, Ainhoa. Perdoneu, no l'havia engegat. Molt bé, gràcies, Lluïsa, deia. Ara, si de cas, la Neus ens podria respondre a aquesta pregunta des d'aquesta perspectiva seva, què creu que ha portat aquesta recerca aplicada i col·laborativa, en el seu cas, que fa de nexe d'unió entre la universitat, el seu grup de la Universitat de Lleida i l'empresa amb la que està treballant. Endavant. Hola, moltes gràcies per convidar-me, això és el primer. En el meu cas, la veritat és que arrel de que em vau proposar aquesta xerrada, m'he donat compte que des que vaig començar la investigació a finals de carrera, que estic en projectes de col·laboració universitat-empresa i m'ha fet molta gràcia, la veritat, perquè realment és el que m'ha donat l'oportunitat, aquesta cohesió, endinsar-me en aquest món que sempre he volgut entrar. Llavors, estar en un doctorat industrial, que és com passar d'un procés, més d'una beca de col·laboració petiteta a estar fent un doctorat industrial, la veritat és que t'obre moltes portes, tant a mi com a l'empresa i a la universitat. Des del meu punt de vista, que estic així com al mig de les dues coses, puc veure els beneficis de les dues institucions. A l'empresa, al final, per mitjà del meu projecte, s'està solucionant un dubte que tenien per poder després tindre una millora en la indústria i en la comercialització, i la universitat està fent una recerca que sense l'empresa no podria estar fent, perquè jo requereixo de les seves instal·lacions i al final del seu saber. Així que, beneficis per totes les parts i des del meu punt de vista, això que a nosaltres com a personal en formació, un doctorat industrial ens obre unes portes i un saber, uns coneixements que sense aquesta plataforma no seria possible, la veritat. Aquesta és la meva visió. Moltes gràcies, Neus. I finalment, Dènia, ens agradaria saber què us ha portat a vosaltres, al grup Carinsa, aquesta col·laboració, aquesta recerca col·laborativa amb les institucions del món acadèmic. Doncs primer de tot, moltes gràcies, Ainhoa, per convidar-nos avui també al BIS i a la Fundació Catalana per la Recerca, perquè trobo que esteu fent una feina que és molt, molt i molt important. Llavors us explicaré una miqueta què fa el grup Carinsa perquè m'entengueu una mica. Nosaltres és un grup que va fundar el meu pare l'any 1993, ara ja té 27 anys i malauradament ell va morir ara ja 15 anys i la meva germana i jo, que no som... El grup es dedica a aromes per tot el tema d'alimentació tant humana com animal i a fragàncies pel tema de detergència, de productes de neteja i de cosmètica i perfumeria. Llavors, nosaltres, quan va morir el nostre pare, nosaltres acabàvem, feia 3 o 4 anys que estàvem a la companyia i la veritat és que, no sé si coneixeu, nosaltres el tema d'aromes i fragàncies avui en dia ja estan pràcticament moltes companyies dirigides per dones, però en aquells moments el meu pare era una persona molt visionària, molt emprenedor
i era una mica, diguem, com una mica masclista, no? Per dir-ho. Llavors, ell sempre deia que nosaltres podíem estar al punt d'administració, però que el tema de portar la direcció de la companyia, pràcticament ell pensava que sempre ell era enginyer químic i que ho faria un home. Llavors, la meva germana és llicenciada en administració d'empresa, és ADE, i jo soc enginyer en telecomunicacions, i ens vam incorporar a la companyia perquè realment a nosaltres ens agradava molt tot l'esperit i l'ànima que el nostre pare posava dintre del grup d'empreses. I des de fa uns 15 anys estem portant la direcció de la companyia conjuntament. Llavors vam decidir que és veritat que nosaltres trobàvem que en aquells moments hi havia una part de la recerca que es feia molt bé a tot el territori, però trobàvem també que l'empresa anava per un cantó i el tema de la recerca anava per un altre i les universitats. Llavors, és veritat que jo crec que heu fet una molt bona feina tant al doctorat industrial com des de diferents, des de la Fundació, perquè cada cop heu fet que hi hagi una col·laboració entre l'empresa, el que fa l'empresa i el que fa la universitat, els centres de recerca, els centres tecnològics. Llavors, per nosaltres, farà uns 10 anys vam decidir que, a més dels projectes de recerca que teníem independentment cada dia a la nostra companyia, com comentava l'Anna Boix abans, nosaltres vam incorporar un departament que es diu el Departament d'Innovació. I per què? Perquè per nosaltres a Carinsa hi ha 3 pilars que són fonamentals. Un és estar a tot el món, ara és molt fàcil, tothom parla, hem d'internacionalitzar, però en aquells moments penseu que farà 27 anys no era tan fàcil fer-ho. Llavors nosaltres vam decidir des de començament que el mercat era el món. Després també per nosaltres és molt important la diversificació especialitzada, encara que molts llibres de màrqueting diuen que és molt complicat, no? O fas diversificació o fas especialització. Nosaltres hem trobat que és compatible fer les dues coses. Llavors, si vinguéssiu a veure les nostres instal·lacions, veuríeu que nosaltres som capaços de produir qualsevol producte del mercat, dels nostres clients tant del tema d'alimentació com de perfumeria, però a nivell petitó, en planta pilot. Llavors, nosaltres aconseguim potser fer un xiclet dual perquè hem aconseguit trobar la recerca tant amb gent de dintre com amb gent d'universitats i de centres tecnològics i implantar-ho a la companyia. I gràcies a això, la veritat és que el tema d'innovació, per nosaltres diem que Carinsa porta l'ADN a la sang, perquè el Departament d'Innovació ara és un departament diferent, al voltant estan treballant ara unes 20 persones. Fa 10 anys, penseu que van contractar la primera i ja estava compartimentada en tots. Llavors, el que fem és com comentava també una mica l'Anna Bosch, fem innovació, però no per nosaltres, sinó pels nostres clients, que al cap i a la fi els nostres clients són els consumidors finals. Llavors, pensem que tot l'ecosistema, que és molt important treballar-ho, sabem que des de fa el tema del doctorat industrial, com ha comentat abans Ainhoa, nosaltres farà ara el 2016, vam tenir 2 persones, un noi i una noia, i sí que és veritat que quan buscàvem els currículums, pràcticament el 90% abans eren homes, farà uns 4 o 5 anys. Ara, quan hem fet la segona tanda de doctorats industrials, nosaltres, perquè som 2 dones, estem molt contentes perquè ens hem trobat que pràcticament el 50 o 40% dels currículums són dones. I en aquests moments, justament, hem agafat 2 dones. No pel fet de ser dones, sinó pel fet que són les persones més adients per treballar en aquests llocs. I per això, sempre des del grup Carinsa pensem que és molt important fer que tota la recerca del nostre territori després pugui acabar sempre en un producte final pel bé del consumidor final i pel bé del món també. Llavors, amb això estem treballant. Molt bé, moltes gràcies, Dènia. Ara, aprofitant que encara tenim una estoneta, m'agradaria llançar-vos una segona pregunta i que vindria una miqueta a col·lació del que ens ha explicat abans l'Anna Bosch sobre les paraules de la vicerectora de la UPC, que va comentar el tema de l'aplicabilitat de la ciència a l'hora de visibilitzar la ciència feta per dones. I precisament per això, perquè cada cop hi ha més gent que opina que per assolir aquestes quotes més equitatives en carreres STEM calen referents femenins. Un clar exemple seria aquesta iniciativa amb la que estem participant. Creieu que la recerca aplicada pot ajudar a visibilitzar millor aquests referents femenins? Creieu que en el vostre sector, per exemple, hi ha prou dones investigadores o dones amb poder de decisió?
Si em podeu, si us sembla bé, seguirem el mateix ordre. Em pot contestar la Lluïsa, la Neus i després la Dènia, sisplau. I són preguntes que són difícils de respondre, però sí que és veritat que en els últims anys hi ha hagut un canvi molt important. Depèn de l'àrea que busquis, no? Jo quan me comparo, jo que estic en les àrees d'enginyeria, enginyeria industrial, enginyeria mecànica, que estan molt, molt masculinitzades, i me comparo amb les àrees de la salut, doncs és molt diferent. Però sí que és veritat que també en els últims anys ha canviat. Quan jo vaig començar fa 20 anys, jo sempre estava sola en reunions amb tot homes, i ara, en canvi, no. Ara, cada cop hi ha més dones. També jo sempre dic que, per exemple, en l'àrea d'enginyeria industrial jo no crec que mai arribem al 50-50%, perquè jo crec que per ADN som diferents i és molt normal que en àrees de la salut hi hagi més dones i en àrees més d'enginyeria hi hagi més homes. Però el que sempre dic és que el que és important és donar l'oportunitat a tothom, i jo sempre poso l'exemple: si un home vol ser infermer, que ho pugui ser; si una dona vol ser enginyer, que ho pugui ser. Però sí que ha canviat. Fòrums com els que estem ajuden moltíssim, però falten dones que demostrin aquest lideratge. I per això a vegades penso que la paritat està molt bé, però hem d'anar amb compte, perquè forçar una paritat que fa que una persona que potser no tingui el nivell que requereix és inclús molt negatiu. Hem d'estar allà, hem de buscar aquests referents, però quan una dona, com igual que un home, s'ho mereixi. Però, tornant a la teva pregunta, sí que és veritat que ens falten molts referents dones, molts. I per això també és bo que els pocs que tenim se'ls estigui donant molta visibilitat que abans no tenien. Quan jo era joveneta no hi havia referents dones i ara se'n veuen, amb la qual cosa és molt satisfactori. Però sense forçar-ho. Molt bé, Neus, si vols aportar tu també. Vale. A veure, jo és que aquí tinc com sentimientos encontrados, perquè és veritat que a l'àmbit acadèmic, a la UDL, igual que a la URB on he pogut estar, la majoria era meitat i meitat. Dones, homes, amb càrrecs d'IP, amb la càtedra, però quan m'he traslladat a la indústria, vaig dir, ostres, esperem-nos un moment que... Clar, jo treballo allà a la malteria amb tot d'homes. Només hi ha una dona, que és la meva companya de laboratori, que és la jefa de qualitat, però, a més, tant d'altos càrrecs com peons, tots són homes. I clar, arribar allí va ser un xoque que em va costar una mica de dir, vale, vinga, a tope. I llavors em vaig plantejar molt de dir, m'han triat bé o no veia molt bé si era una feina per mi, podré amb això realment. I per què m'ho vaig plantejar, no? Trobo que aquí hi ha una feina de conscienciar i dir, ei, no hi ha una feina per dones i una feina per homes. Has de fer el que vulguis. Si a tu això et motiva, doncs és el que has de fer. No perquè siguis una dona això no ho podràs fer o perquè siguis un home això no et toca. I bueno, que em convidéssiu amb això va ser gràcies, perquè a mi em va passar i ojalà hi hagués algú que m'hagués dit treu-te això del cap i ves-a per totes. I llavors trobo que potser en el món acadèmic, en el meu àmbit, que és la tecnologia dels aliments, pots estar més 50-50, almenys a la UDL, i a la indústria trobo que falten molts referents dones, sobretot que puguin prendre decisions i d'aportar una mica aquesta visió, perquè al final, gràcies a Déu, som diferents totes les persones i tenim punts de vista diferents i a vegades ens podem complementar, i trobo que és algo molt necessari. Llavors, no sé, és que és molt complicat, trobo que hi ha molta feina, però que amb aquesta plataforma i moltes més altres iniciatives que he pogut conèixer avui, que no coneixia, trobo que a poc anirem fent aquesta millora. No sé si t'he respost, però... Sí, perfecte, Neus, moltes gràcies. I ara, per acabar, tenim la Dènia, que ens donarà aquesta visió d'una empresa liderada per dones. Endavant, Dènia.
Perfecte, gràcies. La veritat és que nosaltres també, només us explicaré una anècdota que ens va passar quan va morir el nostre pare. Nosaltres teníem el notari, que era un home. Llavors, el notari, nosaltres teníem 30 anys, 30 i 32 anys, érem jovenetes, no tan jovenetes, però érem jovenetes. Llavors, el notari vam sentir que li va dir al seu company, que estàvem allà, diu, ostres, no sé si aquestes dones seran capaces de portar l'empresa com portava el seu pare. Llavors, quan vam sortir d'allà, vam dir, mai més tornarem a aquest notari, per suposar, i segon, moltes vegades, quan acabem l'any, li enviem un mailing dient-li tot el que hem fet i els resultats que hem obtingut, perquè ell vegi que es va equivocar. Evidentment, es va equivocar, no per fet de ser dona no pot ser més capaç o no de fer les coses. Llavors, la veritat és que estem molt contentes. Jo crec que cada vegada hi ha més gent, més dones, però sí que és veritat que les dones tenim un problema, que fem moltes coses però no fem el màrqueting que fan els homes. Nosaltres fem 40 coses a la vegada i expliquem una. Llavors, jo crec que aquí les dones sí que hem de canviar una miqueta, que hem de fer el mateix que estem fent, però també recolzar-nos entre nosaltres, que això també jo crec que ho fem bé. Nosaltres estem a la fundació que deia també l'Anna Boix de FIDEM, i ens hem de recolzar entre nosaltres, entre les dones, i tenim major visibilitat. I jo crec que s'està fent ara mateix una molt bona feina, tant a la recerca, jo cada cop trobo que hi ha més gent també a l'administració que són dones. Llavors, cada vegada veus que hi ha, el que deia la Neus, no pel fet de ser dona ha d'estar allà, però sí que és veritat que, deia la Luisa, has d'estar per ser la persona més adient a la feina que has de fer, que has de desenvolupar. Llavors, nosaltres penseu, som una companyia que en aquests moments tenim 50% d'homes, 50% de dones, tenim pràcticament, però sí que veus que hi ha departaments que hi ha més dones que homes, però nosaltres sempre, a cada empresa que ara estem visitant, que anem, clients que treballen en projectes, veiem que cada vegada hi ha més dones, i amb el tema de les enginyeries el mateix. Jo me'n recordo, jo soc enginyera en telecomunicacions, quan vaig començar, jo crec que de 250 persones érem 15 o 20 dones. Avui en dia pràcticament ja són unes miquetes més. I entre les dones ens hem de recolzar i hem de veure que nosaltres som capaços igualment de fer tot el que fan els homes i a vegades, ara que som només dones, molt millor. Llavors, jo crec que sí, que la recerca en aquests moments, les dones que estan a la recerca són superpotents, estan liderant, estan fent una molt bona feina i hem de recolzar-nos totes perquè s'apuntin a les carreres STEAM. Jo us he comentat, soc enginyera en telecomunicacions, érem 25 dones de classe, som molt amigues totes, perquè també ens van recolzar nosaltres entre nosaltres mateixes i això també, això els homes no ho fan. Quan ells es recolzen entre ells, però no tant, quan ells tenen un problema, les dones són capaces de dir tenim un problema, qui em pot ajudar? Els homes amb això no ho fan també, per mi, quan tenen un problema s'ho guarden per ells i no ho fan. I llavors jo crec que cada vegada el tema de científiques està superbé perquè fas que les dones que venen darrere puguin també tenir totes les mateixes oportunitats. Estic enrotllant molt, em penso. No, tranquil·la. Ara, precisament, m'estaven dient des de l'organització que encara tenim uns minuts. O sigui que ara, si us sembla bé, m'agradaria que obríssiu el micro. Llançarem una pregunta a totes tres i a l'espera que ens posin el missatge de retorn a la sala general, podeu fer les vostres contribucions. I bé, aquesta darrera pregunta ja us vaig comentar que hi hauria la possibilitat que us la fes, aprofitant que fa poc van venir els Reis, que aprofitéssiu ara també per demanar a les institucions públiques, per exemple, què es podria fer o què es podria fer des de les institucions perquè aquest projecte de doctorat industrial, de recerca col·laborativa, anés més enllà, continués. I així ara ja us deixo la possibilitat que si algú ens està escoltant, que prengui nota. A nosaltres sí que ens agradaria a vegades nosaltres hem tingut 2 doctorats industrials. Llavors, quan s'han acabat, evidentment nosaltres volíem que continuessin treballant amb nosaltres, però sí que és veritat que a vegades nosaltres necessitem doctorats industrials que potser no han tingut la seva continuació a l'empresa on estaven i a nosaltres sí que ens interessaria potser conèixer aquesta gent
per veure si hi hagués alguna oportunitat d'incorporar-la també dintre del nostre grup. Perquè a vegades no has de començar la feina des de zero, no? Si la feina ja està feta, la recerca està feta i una altra companya no vol continuar, és important que tenir una base de dades dels doctorats que ja han finalitzat. I també trobem que està molt bé el tema que comentaven, fa poc que comentaven el tema de la bossa de viatge, perquè és veritat que quan els doctorants, com la Neus, estan estudiant, és important que vagin a molts seminaris i això és un recolzament que fa l'administració. Llavors pensem que la veritat és que la feina de doctorat industrial està molt ben feta. L'altre dia, quan preparàvem la xerrada, que algú, no sé qui ho va dir, un postdoctorat industrial, jo aplicava, jo ho veuria bé, és una manera de fer continuació a la mateixa empresa o a una altra del mateix ambient. Passa que això ja és molt agosarat, però una forma de fomentar la continuació podria estar bé. Jo crec, Neus, que continuar el que tu dius i el de la dènia, al final és visibilitat, visibilitat, visibilitat. No se coneix el programa de doctorats industrials. Per mi, un dels grans errors és que sembla que un doctorat industrial només és el que està finançat per la Generalitat. Jo, per exemple, he dirigit 5 doctorats de gent que estaven a la indústria, però per diferents motius no ha interessat aplicar el finançament del doctorat industrial. I per què aquesta gent no es poden donar a conèixer com que han fet el doctorat a la indústria amb el mateix nivell? Els que mateixos estan finançats, el que heu dit les dues, la Dènia i la Neus, una diu, jo vull saber quins doctorats estan fent a les altres empreses per veure si puc enganxar amb un d'aquests, i tu, Dènia, Neus, m'estàs dient, vull que me donin continuïtat. Per tant, tu t'interessa que les altres empreses sàpiguen que estàs fent aquest doctorat perquè te vinguin a buscar. Per tant, tornem a dir el mateix, visibilitat, visibilitat, visibilitat. Necessitem base de dades, necessitem fòrums com aquests, necessitem formes. Jo ara, en aquests moments, no puc saber quins doctorats s'han fet fa 2 anys en aquest àmbit. És una pena, perquè i en el món d'avui, i el Covid això ho ha demostrat, és tan fàcil donar visibilitat i fer bases de dades i tal, és una mica d'esforç, no? I aquí potser sí que no em surt el nom, però la Generalitat pot ajudar moltíssim, no? Torno a dir el mateix, quins doctorats s'han fet fins ara, quins estan fent fins ara, evidentment finançats amb el programa de doctorat industrial de la Generalitat, però també altres, no? Gent que estan fent el doctorat de la indústria amb la universitat, que ho estem fent i que necessitem aquest punt perquè un postdoc industrial és molt important, estic d'acord amb tu, Neus, però a vegades no fa falta. És només que la indústria sàpiga quina gent s'està preparant en el món, perquè quan jo necessito una persona molt preparada, sàpiga on anar-la a buscar. Sí, totalment. I penso que això és clau. Sí, una mica per donar una idea, a la Neus sí que hi ha des d'àmbit nacional hi ha algunes iniciatives per incorporar doctors amb empreses, que clar, en el cas de... A nosaltres el que ens agradaria és que hi hagués una continuïtat a la pròpia empresa on s'ha fet el doctorat industrial. Ara per ara no hi ha cap programa que ho permeti fer, de fer aquest postdoc amb un treballador que tingui antiguitat laboral. El que comentàveu vosaltres de posar en contacte i comunicar tot això, que sapigueu que és un projecte que sí que tenim des del Pla de Doctorats Industrials. Per una banda, ja hem notificat a totes les universitats la nostra intenció de fer un reconeixement a tots aquells doctorats que per característiques especials no han pogut acollir-se a la nostra ajuda, però que sí que són projectes de doctorat industrial perquè hi ha una transferència, una col·laboració entre la universitat i l'empresa i d'alguna manera reconèixer-los i recollir-los. És a dir, encara que no els haguem finançat, doncs recollir-los. En el moment que nosaltres ho puguem recollir, el que sí que també tenim com a projecte intern és fer una comunitat de doctorats industrials on es pugui participar activament. Els doctorants puguin, per exemple, posar, si van a un congrés, penjar el seu abstract, contactar amb gent que treballi amb temàtiques similars. El fet que algunes empreses pugueu acudir a doctorats d'aquell àmbit que hi hagin llegit la tesi i pugueu contactar amb ells. O sigui, creiem que això seria molt interessant i va una mica amb la línia del que esteu comentant.
Sí, té molt bona pinta, Jo penso que això és essencial i és el que li donaria real sentit a aquest programa. La idea de que es quedin a la mateixa empresa és molt bona, però sabem que no sempre és possible i també no sempre té sentit, no? Perquè potser era un projecte concret, amb un perfil, i llavors és una llàstima que aquesta gent es quedin desemparats. Evidentment, sempre poden tornar al món acadèmic, però el món acadèmic, no tothom que fa el doctorat s'ha de quedar al món acadèmic, crec que és un error. I, per tant, fer aquesta feina de fer aquesta base de dades i fer aquest link entre les empreses i les universitats, hi ha moltes empreses que els agrada més aquesta sensació de dir jo prefereixo una persona que hagi fet el doctorat, però ja dintre l'empresa, perquè ja té aquest esperit empresarial que un que l'ha fet 100% a la universitat. Penso que és essencial perquè tot això continuï i tingui més sentit també per nosaltres els acadèmics. Jo estic a la universitat, però a mi m'agrada moltíssim quan faig una tesi amb una empresa darrere. I faig molta recerca bàsica també, però això llavors aquesta feina que has dit, Ainhoa, jo crec que és essencial per acabar de rodonir aquesta idea del doctorat industrial. És el que li acabaria de donar una mica el que ens falta ara. Molt bé, doncs queda recollit i ja demanaré la gravació per tenir arguments de pes a l'hora d'apostar per això. I si no, ens truques i començarem els teus caps. Perfecte, moltes gràcies. Doncs veig que ara ja ens queden 23 segons per retornar a la sala principal. Jo, per la meva part, agrair-vos la vostra participació de nou i a totes vosaltres per escoltar-nos i interessar-vos per aquest tema de recerca aplicada. I bé, endavant, que vagin molt bé els vostres doctorats industrials, la vostra investigació i espero trobar-vos en alguna altra ocasió.